Soc Carme Gual, la directora de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, que és l'organisme que té el mandat d'executar la política de cooperació i d'ajuda humanitària de la Generalitat. El nostre mandat és, evidentment, treballar per un món més just, equitatiu i sostenible. I en aquests esforços empenyem totes les nostres capacitats. L'agència existeix des del 2002, té ja una trajectòria llarga, i anem incorporant tots els, no, els aprenentatges i totes les necessitats que van apareixent en el camí. El nostre pla director, els nostres plans anuals ens ajuden a endreçar la feina. També tenim com a cor màxim de l'agència l'enfocament de gènere i els drets humans. I, evidentment, treballem també amb l'embolcall i amb aquesta agenda 2030, no, dels ODS, que ens interpel·len a treballar d'una manera molt transversal, no, i a incorporar tots els agents possibles en la nostra tasca per millorar el món. En aquest sentit, comentar que la nostra relació amb Colòmbia ve de lluny. I, de fet, l'agència té una trajectòria llarga de projectes en comú. Ja des dels acords de pau ja Catalunya ha tingut una relació molt estreta i l'agència ha mantingut aquest ritme de treball conjunt des de fa molt de temps. Ho fem des de diversos àmbits. Un seria les convocatòries de projectes, és a dir, a través del treball que fan les nostres ONGs catalanes, no, a Colòmbia, però també des d'una cooperació directa. I aquí sí que estem molt implicats en la no repetició, no, en la prevenció de violències, i treballant molt directament en tot el sistema de veritat, de la veritat, no? Llavors, col·laborant amb la Comissió de la Verdad, conjuntament amb l'ICIP, no? Tot l'àmbit de l'exili europeu. De fet, hi va haver un acte fa uns dies molt interessant i molt potent, no? de treball amb totes les persones que s'han anat incorporant en aquest treball, no? de l'exili colombià. D'altra banda, també treballem molt a tot el que té a veure amb les defensores de drets, i així tenim un programa de defensores que ens permet acollir durant 6 mesos, per tant, de fer incidència i també perquè es puguin recuperar de les dures situacions que viuen a Colòmbia. 6 mesos tenim a defensores colombianes a Barcelona. Això ens ajuda molt a treballar, a mantenir, a donar a conèixer a que la gent de Catalunya segueixi amatent i coneixedora del que està succeint, no, a Colòmbia, i de que la pau no s'ha esdevingut encara. En aquest sentit, també hi ha una altra part de col·laboració en temes de defensores, que és a partir directament de OACNUD a Colòmbia, i tot el seguiment que fem posterior de les defensores que han estat a Catalunya. D'altra banda, tot el tema de gènere i drets humans, intentem incorporar-lo en tots els àmbits de treball que fem en aquesta col·laboració tan directa amb entitats i amb institucions colombianes. En aquest sentit, jo crec que la nostra participació a la Taula per Colòmbia, que és històrica, és a dir, hi som des de sempre, i aquesta capacitat de la taula d'incorporar moltes institucions i entitats que treballen per Colòmbia ens ajuda molt a avançar, a saber cap a on dirigir els nostres esforços, i aquest enxarxament i capacitat de sinergia que genera la taula per nosaltres és molt important i ens agrada i volem pensar que continuarà sent així. Per tant, voldria simplement felicitar la taula per aquests 20 anys i esperar que els propers siguin millors i que els resultats siguin que la pau realment ha arribat a Colòmbia i que tenim la capacitat de celebrar i no només de reivindicar i de treballar per recuperar drets i per reconèixer, no, les qüestions que estan encara pendents. Simplement això, molts ànims i seguim treballant plegats.